Mosaics. Les basíliques del segle V a VII solien ser l'edificació principal del lloc, tant per les dimensions com per la rica decoració del seu interior. En el cas de Son Paretó, sabem que tenia les parets estucades i pintades de diversos colors. També que disposava de làmperes de vidre que creaven un ambient especial. El paviment de la major part de l'església estava fet de mosaics, realitzats en petites pedres de diferents colors. En el Museu d'Història de Manacor hi ha dipositat un gran nombre d'aquests mosaics, la peça estrella dels quals és la que cobria la tomba d'una dona del segle VI anomenada Valèria.